Cuando calienta el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Manzanilla Ornimans, cuando el cuerpo te pide sol. Si te gusta Fritos Barbacoa, prepárate. Prueba el nuevo Fritos Texas Cheese con el auténtico sabor de Texas. Fritos, vive el sabor auténtico. La que ve serà la gran setmana del futbol a Canal 9. Si vostè no és aficionat a aquest esport, pues si vol que digui la veritat no entén de futbol. Tindrà l'oportunitat de descobrir tota l'emoció, l'esplendor i la passió d'un espectacle únic. Maravilloso, maravilloso, maravilloso. Dimecres a les 9 de la nit, en directe des de l'estadi de Riazor, el debut en Copa del València davant d'un dels equips punters de la segona divisió, el Deportivo de la Corunya. Dijous a les 8:30, partit de Copa des de l'estadi Bernabéu entre el Madrid de Mendoza i l'Atlètic de Gil, dos presidents i dos equips enfrontats cara a cara. Dissabte, des de les 7:30, torna a la Lliga amb el partit Osasuna-Atleti de Bilbao. Tota la passió del futbol la setmana que ve en Canal 9 Televisió Valenciana. Partit oferit per la Caixa de València.